que continuaran treballant per Vinaròs i continuaran estant detrás nostre i ensenyaran, ajudaran a les noves persones que puguen fer-se amb la responsabilitat que han tingut ells en els últims anys. Però les eleccions del 2011 ja estan aquí. Posàvem en el vídeo 4 anys d'esforç, d'humilitat i de molt de treball. Els socialistes de Vinaròs, després veurem la candidatura, ens hem rejuvenit. I dic ens hem, de veritat. De veritat, perquè és que ja tenim una edat més avançada, doncs ens han contagiat immediatament i han sigut una corretja de transmissió. N'hi ha alguns en la llista, però n'hi ha molts més darrere els que es penten aquesta gent. Han fet...